Hem perseverat perquè compartim una creença amb el poble iraquí. Una creença que de les cendres de la guerra un nou començament pot néixer en el bressol de la civilització. A través d'aquest capítol en la història dels Estats Units i Iraq, hem complert amb la nostra responsabilitat. Ara és hora de passar pàgina. Cita directa del president Obama, Barack Obama al retirar les tropes d'Iraq. Bon dia. Primer de tot, voldria demanar disculpes per al nostre català, tant jo com els meus companys som de fora de Catalunya. El nostre equip es composa de Lucía Domínguez Galvà, de la doble titulació de Ciències Ambientals i Geologia, primer any, Javier Martínez Domingo, Ciències Ambientals, quart any, i jo, Ibaizac, Alan Aldenondo, Enginyeria Informàtica, quart any també. Sobre la pregunta que se'ns planteja, és Occident responsable del sorgiment de l'Estat Islàmic? Nosaltres defendrem el sí, però abans voldríem definir alguns conceptes claus. Occident definirem com els Estats Units i Europa, especialment Gran Bretanya i França, que són els que van tenir... Definirem Estat Islàmic com l'organització autodenominada Estat Islàmic que es troba a Iraq i a Síria. Políticament es considera islamista radical. Segueixen una narrativa estricta del Coran i a nivell social es basa en una solidaritat interreligiosa. La responsabilitat la definirem com a no només rendir comptes per les conseqüències d'un acte, sinó també com l'actitud pròpia d'un subjecte polític al moment de prendre aquestes decisions. Voldria remarcar la cita abans d'en Barack Obama, que afirma que els Estats Units van complir amb la seva responsabilitat. Però realment pensaven que l'acció militar seria suficient per resoldre un problema? Si és així, van actuar sense entendre el context. Si no és així, seria una mostra dels interessos geopolítics fetes sense visió de futur. Occident ha de començar a rendir comptes. Tal com va dir el president Abraham Lincoln, no pots escapar de les responsabilitats de demà evitant-les avui. El nostre equip defensa que sí, amb dos arguments principals. L'occidentalització progressiva. Occident tendeix a una cultura hegemonística que provoca corrents reactius de reafirmació d'identitat, que aquests poden tendir a la radicalització. I una clara desestructuració de la zona. Sigui o no, de manera intencionada, aquesta desestructuració porta beneficis per Occident, com ara el comerç de les armes, d'entre els majors exportadors mundials es troben Estats Units i França, o també amb la compra de petroli, on Estats Units només és superat per Xina. Alguns exemples de la desestructuració de la zona serien el tractat de Sykes-Picot, la creació forçada d'Israel i la guerra en Iraq. L'Estat Islàmic demana la creació del califat. Aquest califat que va ser desmuntat amb el tractat de Sykes-Picot, que va ser fet per Gran Bretanya i França. O la guerra d'Iraq, on van desmuntar un país sencer i després no van ajudar a reconstruir-lo. Amb aquests arguments, els meus companys continuaran. Molt bon dia a tots. El meu nom és Pol Viciedo, soc de la Facultat d'Economia, estudio Economia, juntament amb el meu company Josep Punga i dos companys més que per desgràcia no han pogut assistir, doncs amb el Josep Cendra i el Héctor Cristóbal, que esperem que siguin en propers debats. Tot i així intentarem fer el millor possible i defensar la nostra posició, que és que clarament l'Estat Islàmic no ha sigut culpa d'Occident. Per explicar aquesta nostra posició, hem de remuntar-nos un moment més enrere. Com tots sabem, aquesta regió, durant tota la història, ha estat un continu de conflictes entre diferents ètnies i religions pel seu control. Només cal recordar les guerres que hi ha hagut entre cristians i musulmans pel control de l'Orient Mitjà i l'entrada del mar Mediterrani, però també l'eterna lluita que hi ha entre xiites i sunites pel seu control i poder de tot el que és el món musulmà, considerant el seu objectiu últim.
Un d'aquests exemples és, per exemple, com l'actual dinastia del Saud, a l'Aràbia Saudí, va néixer com a resposta a la conquesta de la península de l'Imperi Otomà, com la seva, el seu motiu ideològic religiós donava justificació per reconquerir i contrastar el poder que tenia l'Imperi Otomà. També cal recordar com a Primera Guerra Mundial, el desenvolupament que va perdre l'Imperi Otomà va desfer tota l'aliança de forces que hi havia a la regió i com tota la segona meitat del segle XX ha estat un conjunt de situacions de poders interiors i de intervenció de diferents objectius i agents internacionals pel control d'aquesta regió sobre els seus interessos. En el context de la Guerra Freda, per exemple, molts dels conflictes es llegeixen en una crònica de guerra entre els Estats Units i el front occidental contra Rússia. I com Rússia intenta, a través de l'alliberació dels pobles, avançar la seva ideologia del comunisme. Per això creiem que Occident no és responsable del sorgiment d'estat islàmic, sinó que és fruit de diferents agents que ajuden al seu paper i que han propiciat que l'estat islàmic pugui sorgir en aquesta situació. No és culpa només en alguns casos, o sigui, en aquest cas, de l'afer d'intervenció dels Estats Units en la guerra d'Iraq, sinó que també juguen altres papers com Turquia, que amb ell limita i controla el poder que tenen els kurds en el seu territori i limita el seu avenç en el territori, com Arab Saudí, per la seva afinitat ideològica, busca i finança la lluita contra els xiites que representa Bashar al-Assad al poder, com Iran, per la mateixa raó, ser xiita, ajuda i protegeix el seu aliat al Mediterrani i com intenta contrastar el poder que té Arab Saudita, com Rússia intenta recuperar el territori perdut en Afganistan i intentar recuperar el control que té sobre aquesta regió i com Rússia, sent aliat de Síria, manté el control sobre la part del Mediterrani, que és el seu objectiu des de fa segles. Per això també cal recordar que els Estats Units intenta controlar la regió, però no és causa del control. Ell creiem que intenta intentar ajudar a que la regió estigui el més passiva possible. Creiem que això no implica que sigui el causant del conflicte. Bueno, fins aquí. Bon dia a tothom. Primer de tot, demanar disculpes una altra vegada per el meu nivell de català, soc andalusa, doncs és una mica complicat per l'accent i les paraules, i perdó si a vegades mesclo una miqueta. Primer de tot, moltes gràcies per la introducció al meu company i a l'altre equip. El nostre equip defensa que Occident sí és el responsable del sorgiment de l'estat islàmic i, òbviament, al defensar això, nosaltres tenim en compte que hi ha unes circumstàncies territorials pròpies de la zona que fan això possible. Per supost que nosaltres tenim això en compte. Però creiem que aquesta situació territorial s'ha vist afavorida o fomentada per l'actuació d'Occident. I no només això, sinó que hi ha situacions concretes i fets concrets que han pogut ser la causa directa o algunes causes directes del sorgiment de l'estat islàmic. Creiem que hi ha dues formes en les que Occident ha intervingut en aquest conflicte. Primer de tot, està una forma indirecta, que és més bé progressiva, propi de la cultura i dels processos històrics, i una altra que són formes directes en les que Occident ha intervingut en aquest territori, en el Pròxim Orient, i ha pogut fer que sorgís l'estat islàmic. Primer de tot, aniré a explicar les formes indirectes.
Això és un procés constant d'occidentalització. Occident tendeix a la hegemonia cultural en tot el món. Això està provocat per conseqüències econòmiques i polítiques. Occident tend a l'expansió econòmico-política i això fa que com una eina, com una herramienta, empleï la cultura. Tendeix a expandir la cultura per tot el món, per així afavorir la seva expansió política i econòmica. Com a exemple, vull dir que això no és només d'ara, és algo progressiu, i, per exemple, tenim com evidència que en el segle XIX ja sorgeixen algunes branques de l'islam i de l'islamisme polític, que, com són el salafisme, que el que fan és que tornen al purisme de les idees del Corán i la Sunna. Això no és perquè per procés culturals de cop i volta. No, això és perquè hi ha una pressió constant per Occident perquè això ocorri. Després tenim les formes directes, com són l'acord de Sykes-Picot i la invasió d'Iraq en 2003. L'acord de Sykes-Picot se fa entre Gran Bretanya i França i el que fa és que es divideix com si fos propietat d'Occident el territori de Pròxim Orient. Això fa que s'instauri estats-nació i que s'abandoni la unió entre, i solidaritat que havia que havia entre les religions, entre la religió i les zones de de Pròxim Orient, i això fa que surgi l'Estat Islàmic com resposta a això de tornarem a unir a los pueblos de Pròxim Orient amb la religió. I això és una resposta a l'actuació d'Occident. I ja acabo amb la menció d'invasió d'Iraq, me quedo sin temps, però només vull mencionar que en aquesta invasió Estats Units imposa un govern que és al-Maliki, el govern d'al-Maliki, que provoca descontent social i, a més, no s'encarrega de serveis públics. I això fa que Estat Islàmic si vulgui cobrir aquests serveis. Moltes gràcies. Bé, jo soc en Josep Punga, i ara començaré el primer torn de refutació per part de la nostra posició, que és la posició en contra. S'ha parlat d'alguns conceptes aquí en el debat, però en molts d'aquests conceptes no s'ha indagat realment què és el que significa. Què és Estat Islàmic? Què és Daesh? Estat Islàmic és un protestat que actua territorialment i tributàriament com a tal, és a dir, recapta impostos. És el grup terrorista més ric de la història. I no només viu de la finançació del Occident, és a dir, rep 2 milions diaris que rep de tributs, de la venda d'òrgans, d'hostatges polítics, un moment, acabo el que vull dir d'Estat Islàmic i ara aconsegueixo la paraula, de la venda d'hostatges i fins i tot de l'utilització de Turquia com a mercat negre. Turquia, que no l'heu assenyalat com a país occidental perquè no ho és, també ha reflectit i ha recolzat l'alçament del que avui coneixem com a Estat Islàmic. Digues, company. El fet de que no només sigui el responsable, és a dir, que hi hagi altres responsables, treu la responsabilitat d'Occident?
Però és que no estem parlant de que no només siguin responsables, estem parlant de quina és la causa principal del sorgiment de l'Estat Islàmic. I òbviament, la causa principal del sorgiment de l'Estat Islàmic no és Occident. La causa principal del sorgiment de l'Estat Islàmic no és Occident. I heu ficat d'exemple el comerç d'armes, que Occident financia l'Estat Islàmic amb el comerç d'armes. Però aquí hi ha un document que de la font és Conflict Armament Research, basat en l'anàlisi de més de 40.000 objectes que perteneixien a les forces de l'Estat Islàmic entre juliol de 2014 i novembre de 2017, que demostra que Occident no és el principal proveïdor d'armes a l'Estat Islàmic. I no tan sols no és el principal proveïdor, sinó que és un proveïdor molt minoritari. És més, l'Estat Islàmic no va sorgir com a conseqüència de la ingerència d'Occident en el territori, perquè ja heu dit que aquesta ingerència va provocar una radicalització de la població, però és que la radicalització ja existia. O és que esteu afirmant que abans de la influència d'Occident en el territori d'Iraq i Síria no existien guerres? Òbviament existien guerres i hi havia població radicalitzada. Occident no és el principal sostenidor d'aquesta radicalització. Un moment, company, vull dir una última cosa, si no, no em dóna temps. A més, també heu dit que Occident tendeix a l'expansió econòmica, que Occident tendeix a la imposició, però les dades no mostren això, les dades. Occident el que tendeix és a la integració econòmica en els mercats internacionals. És a dir, si hi ha estabilitat econòmica en quant al comerç internacional, és degut a la integració dels mercats mundials que hi ha hagut amb els pobles àrabs. I aquest fet que els pobles àrabs s'integressin als mercats internacionals, degut a la segona revolució industrial en què el petroli va començar a ser un bé important i els àrabs eren els principals exportadors, va integrar i va donar estabilitat a les regions àrabs. Occident no tendeix a la imposició. Occident el que tendeix és a la integració dels mercats que dona estabilitat. I si hi ha radicalització en aquests territoris, no és degut a la influència ni a la participació d'Occident. És degut al sistema i a les confrontacions ètniques, religioses, culturals, que ja eren existents en aquella època. Hi havia guerres, senyors, abans de l'ingerència d'Occident. Hi havia conflictes abans de l'ingerència d'Occident. Ho sento per no donar-te la paraula, és que volia acabar amb això i no t'he pogut donar la paraula, però ara espero que en el segon torn de refutacions puguis dir allò que volies dir. I això és tot. Moltes gràcies. Bon dia. Faré la segona refutació i començaré per mencionar coses que m'han semblat molt interessants per part dels nostres companys. Primer, la qüestió de la responsabilitat. Aquí hi ha un debat en el torn, en el sentit de el que és principal, el que hi hagi un principal responsable, treu que hi hagi responsables laterals? Això no ho veiem mai. És a dir, per molt que potser el meu company Ibai sigui el que trenqui aquella caixa, si jo l'he ajudat i l'he donat l'eina per trencar-la, també em poden considerar responsable a mi. És a dir, no existeix només un sol responsable, sinó que podem tenir responsables múltiples. Per tant, admetem, com deien els companys, que hi ha altres causes que intervenen. Però aquí el que hem vingut a debatre és si aquesta es pot considerar una causa. És a dir, si Occident ha generat les conseqüències, si la intervenció d'Occident ha arribat a l'Estat Islàmic. En aquest sentit, vostès han mencionat que l'expansió econòmica dona estabilitat. Clar, l'expansió econòmica dona estabilitat quan no necessites per fer aquesta expansió econòmica una intervenció militar com és el cas d'Iraq. Perquè tal com ho diu Ignacio Ramonet en el seu article, tenim que durant tot el final del segle XX Estats Units desenvolupa una política imperialista que es basa en intervenir militarment en aquells països que no volen la seva que no volen la seva cooperació en sentit econòmic. Aquí podem explicar, per exemple, també la guerra de Kuwait, la guerra de Beirut, la intervenció sobre Iraq. A més, el fet de dir, hi ha altres raons de radicalització. Sí, hi ha altres raons de radicalització, però nosaltres el que mencionem és que
Occident ha generat molt d'aquestes raons de radicalització i això l'hem d'entendre perquè l'islamisme polític no sorgeix des de fa molt de temps. L'islamisme polític com fenomen majoritari és un fenomen modern, sorgeix en la segona meitat del segle XX. I per què sorgeix en la segona meitat del segle XX? Perquè tenim una història, primer, en aquella zona, des de l'acord de Saint-Picot, d'on es estructura tota la regió. Una regió basada en relacions de solidaritat, de clan, de tribus i de família, imposem un tipus de relació d'estat-nació, on la solidaritat es basa en la nació. Però el que hem vist realment en aquesta zona és que mai s'aconsegueix instaurar aquest concepte de nació. Per tant, tenim que Occident instaura un concepte occidental en si mateix, que és l'estat-nació, però allí no s'aconsegueix establir. I per què no s'aconsegueix establir? Perquè durant tot el segle seguim tenint intervenció del part d'Occident que es basa en defensar els seus interessos. I és més, i acabaré de desenvolupar ara el segon argument de la meva companya Lucía, que era què fa la guerra a Iraq. I hem d'entendre molt bé la guerra a Iraq, perquè la guerra a Iraq arriba als Estats Units i dius, ens carguem tot el que havia. Desestructuro l'exèrcit iraquí, desestructuro la burocràcia basista, que era el règim que existia fins allà, i faig una intervenció militar. I després, més a més, col·loco en el poder a un xií per acabar de radicalitzar el conflicte. Què passa? Que quan els Estats Units se'n van, tota aquesta gent que havia quedat desemparada, com són les estructures militars, els serveis d'intel·ligència, curiosament veiem que són els serveis d'intel·ligència exactament els mateixos que ara conformen l'Estat Islàmic. És a dir, l'Estat Islàmic agafa les estructures destruïdes per part dels Estats Units en Iraq i les agafa cap a ell. Per què? Perquè al final el que veiem és que tenim tota una sèrie d'una població que veu que Occident va en contra dels seus interessos, només volen els seus, intervenen suposadament cercant la pau, però a l'hora de la realitat no cercant la pau, cercant establir el seu poder econòmic sobre el territori. D'aquesta manera, hem vist que l'argumentació presentada per l'equip contrari primer falla a nivell de filosofia argumental, en el sentit que pot haver-hi més d'un responsable sobre una causa. Segon, falla en el sentit de que diu que la radicalització no és causa d'Occident. I si tenim que la radicalització es pot relacionar amb Occident a partir de la introducció de tropes en aquella zona. Moltes gràcies. Bé, començant aquesta segona tanda de refutacions, afirmar que no només Occident no és el principal responsable, és que no és responsable de l'Estat Islàmic. I creiem que ha quedat clar en la ronda anterior de refutacions com en la introducció. L'expansió del PIB, del nivell de riquesa d'un país, l'expansió econòmica, està directament relacionada de manera molt forta, té una correlació molt positiva amb el nivell de vida, la qualitat, l'estabilitat i l'ocupació d'un país. És a dir, jo crec que és una dada que no cal defensar, és macroeconomia bàsica i la facultat d'economia aquí tan excel·lent que tenim ho ensenya molt bé. És més, l'ISIS està per sobre del conflicte de sunnis versus xiïs. On ve l'origen ideològic de l'Estat Islàmic? On recolza, on agafa? D'on mama la seva ideologia? Doncs del salafisme wahhabita. I el salafisme wahhabita és prèvia la salafisme wahhabita és prèvia a la segona meitat, que és on heu col·locat la intervenció colonial occidental del món àrab. El salafisme wahhabita neix en el segle XIX com a resposta de les confrontacions que hi havia a la península aràbica, però entre àrabs mateixos, no entre Occident i el món àrab. Disculpa, companya. I no només això,
Les estructures, heu dit que els radicals islamistes, els grups terroristes islamistes, aprofitaven les estructures que hi havia en el territori on hi ha hagut el conflicte armat que veiem aquests dies. I és cert, però d'on provenen aquestes estructures que es van aprofitar? No venen dels Estats Units, no venen d'Occident, eren estructures comunistes. Estructures comunistes en un context de guerra freda entre Occident i el front socialista. Eren estructures comunistes que els iraquians, els radicals, van utilitzar per afrontar els Estats Units en una clara guerra subsidiària. I, tal com heu dit vosaltres abans, Occident només és Estats Units i Europa. El bloc socialista, el bloc soviètic, no forma part d'Occident. Per tant, aquestes estructures que vosaltres dieu que formaven part de la creació o del sorgiment de l'Estat Islàmic, no tenen procedència occidental. Endavant, company. Vale, però la destrucció d'aquestes estructures la fa Occident, la fa la guerra d'Iraq. El fet de que aquestes estructures deixen de formar part de l'Estat lo genera la guerra d'Iraq. Per tant, hi ha una conseqüència directa. Quina és la pregunta? Perquè la teva interpretació és per fer preguntes i no has fet cap pregunta, has fet una argumentació. Tens alguna pregunta? Vale, no sabia, disculpa, company. Bé, i nosaltres voldríem pressionar sobretot i recalcar la idea de que en una guerra, en un context de guerra, de radicalització de la població, és normal que s'aprofitin estructures, infraestructures, tant d'uns com d'altres, però és que a Iraq, per exemple, en la Segona Guerra del Golf, quan els radicals utilitzaven armament americà, no és que els americans van provocar ingerències a la guerra directament enviant armaments per aquests grups concrets. Aquests grups concrets s'aprofitaven de la situació i agafaven aquestes armes per matar pel seu ideari. No és ingerència d'Occident directa a favor dels grups terroristes islàmics. És una situació de la qual els grups terroristes islàmics s'aprofiten en pro de beneficiar les seves idees que tenen un origen més enllà de la intervenció d'Occident en pro d'establir el que ells diuen el seu califat. Fins aquí, moltes gràcies. Bé, ara ja ha arribat al final d'aquest debat. En aquesta etapa cal calmar-se i explicar una mica què és el que ha succeït en aquests torns de refutacions i d'introducció. En primer lloc, ells han parlat d'un primer argument en què deien que la occidentalització progressiva va provocar una radicalització en el món àrab que ha provocat el sorgiment de l'Estat Islàmic. Nosaltres hem mostrat que no és així, que l'occidentalització, si fa alguna cosa, és integrar en els mercats internacionals els països àrabs i que això és beneficiós per a aquests. I que si existeix alguna radicalització, és prèvia a la intervenció i ingerència d'Occident. També hem parlat del comerç d'armes, un argument que no he entès molt bé, perquè acusaven a Occident d'armar a l'Estat Islàmic. M'agradaria saber d'on ha tret la informació. Nosaltres, en canvi, en contraposició, sí, hem ensenyat un gràfic en el que es mostra la procedència de les armes utilitzades en la guerra entre 2014 i 2017 i en què Occident té un valor molt minoritari. Vull aprofitar també aquesta ronda de conclusió, abans d'acabar, per agrair la presència tant del públic assistent, agrair l'equip de membres de jurat, agrair l'equip contrari per aquest debat interessant des del meu punt de vista
I recalcar també, bueno, demanar disculpes si m'he equivocat en alguna paraula també, igual que els meus companys, no som catalans originaris, però hem fet l'esforç aquí per parlar català i res, felicitar-vos per això i agrair aquest debat. Això és tot. Públic assistent, membres del jurat, equip contrari, moltes gràcies. Vale, bueno, empiezo ya. Primero de todo, como ha dicho mi compañero al final, gracias por el debate. Creo que el tema de este año ha sido muy interesante. ¿Cree que el tema de Kesain ha sido, ha sido muy interesante? ¿Y cree que ha sido un debate que, al menos, bueno, nosotras también, pero el otro equipo se ha preparado muy bien, con muchas dadas, y se agradece mucho? Però ara, per concluir, vull dir que efectivament s'han dit moltes dades, s'han dit molts arguments, molts arguments històrics, s'han mencionat molts fets històrics, però no m'acaba de quedar clar per què l'equip contrari defens que Occident no és el responsable del sorgiment de l'Estat Islàmic. S'han dit perquè altres factors socials, històrics, polítics, econòmics són responsables de l'Estat Islàmic i nosaltres acordant en molts d'aquests punts, però el que nosaltres no entenem és perquè se li quita responsabilitat a Occident en aquest procés. Respecte al que el company ha dit, respecte a l'occidentalització, destruir relacions de solidaritat ja existents en Orient Pròxim no és occidentalitzar. Establir estat-nacions propis del món occidental i acabar amb relacions de solidaritat entre religions i tal, això no és occidentalitzar? Jo crec que sí. Això no provoca desestructuració i desestabilització? Clar que sí. Dir que el salafisme wahhabista sorgeix per situacions de Pròxim Orient en si mateix, de situacions del territori, nosaltres acordem, nosaltres pensem que una ideologia no sorgeix perquè sí o no sorgeix només per un efecte, però que també sorgeix per pressió cultural d'Occident de dins d'aquesta zona, creiem que és legítim i creiem que és així, que és així. Per altra banda, s'ha dit que hi ha el conflicte xiïtes-sunites, però creiem que no hi ha, o sea, nosaltres estem d'acord, però creiem que no hi ha suficients arguments per dir que l'Estat Islàmic sorgeix a partir només d'això. Creiem que Occident ha sigut el responsable i a més d'altres raons. Moltes gràcies.